avui estem disfrutant de lo que és les paelles del nostre poble, les paelles de les Falles. Dins de l'àrea de responsabilitat que tinc, que és l'Ajuntament d'Alzira, és l'àrea de servicis urbans. Està tot en perfectes condicions, les papereres al puesto, i després, una vegada s'acabe este event, la empresa Fobasa, que és l'encarregada de la neteja, com sempre, una vegada més, deixarà este recinte ferial ben net. Nosaltres, des d'este govern progressista, hem contribuït com a socialistes a que les Falles siguin declarades patrimoni immaterial de la humanitat. I és una satisfacció que tinc com a regidor, com a que forme part d'aquest govern, haver aconseguit aquest títol mundial per a les Falles d'Alzira. Són importants que les Falles les divulguem, és important que les Falles les apoyem, estiga qui estiga en el govern. Nosaltres, els socialistes, considerem que hem fet la feina que tocava. La nostra gestió ha sigut aconseguir que les Falles siguin patrimoni immaterial de la humanitat. I és un dia, una satisfacció haver pogut participar d'aquest govern, per les festes, per les Falles i perquè Alzira siga una ciutat festera, una ciutat d'oci, una ciutat que atraiga al que és el conjunt de la comarca de la Ribera Alta.